Hola patapums, què tal? Avui anem a utilitzar el nostre superpentagrama perquè anem a fer un joc amb ell. Bé, com us he dit al principi del vídeo, anem a utilitzar el pentagrama i les notes que vam pintar. Perquè amb el document que teniu així baix també enllaçat, veureu que hi ha una activitat que diu nivell 1 i nivell 2. Bé, doncs haurem de col·locar les notes que ens indica al pentagrama. Però bé, ja vos ho aniré explicant a poc durant el vídeo. El que necessitem, per suposat, serà el pentagrama, que el tinc així, guardadet en un raconet, i les notes. Però primer anem a fer un recordatori de quines eren les notes. Quin era el seu ordre? Teníem primer el do. Després venia el re. Mi, fa, sol, la. I sí, però per a fer aquest joc musical necessitem que estiguen repetides. És a dir, 2 notes de cada una d'elles. Vosaltres el que haureu de fer és tornar a fer-les en un momentet. Però jo tinc poders màgics i puc fer que apareguen repetides. Notes, notetes. Necessite que estigueu repetidetes. Do, re, mi, fes el que t'he dit. Txaram! I ja les tenim repetides. I ara sí que sí, anem a començar. Per a aquesta activitat solament ens faran falta les notes mi, fa, sol i la. Per tant, aquestes les llevarem. Anem a començar per el nivell 1. Així que anem a agafar el nostre superpentagrama que vam fer l'altre dia. Bé, al primer nivell solament anem a utilitzar les notes fa, sol i la. Les recordem, el fa va en el primer espai, el sol en la segona línia i el la en el segon espai. Bé, superfàcil, així que anem a començar. El primer que ens proposa és col·locar les notes fa i sol. Vinga, pensa una miqueta i de seguida tornaré. El fa va en el primer espai. Què, l'has encertat? Molt bé. I ara el sol va en la segona línia. Superbé. Vinga, anem a per el segon. Sol i sol. Vinga, et deixo uns minutets per a pensar. Que fàcil aquesta, Sol en la segona línia, perquè ja ho sabíem de l'altra, i altra vegada sol. Facilíssim. Següent, la i sol. La, recordem que va en el segon espai. 1 i 2. Que fàcil! I el sol jo ja me'l sé. A veure si ho saps dir tu. En quina línia va el sol? En la segona. Molt bé. Següent. Fa i la. El fa, recordem que va en el primer espai. I el la, que lluny està esta, va en el segon espai. Primer espai i segon espai. Molt bé, has superat el primer nivell. Ara anem en el segon nivell. Sol i mi.
ja va la nota sol. Xuc, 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 en la segona línia. Molt bé. I el mi, esta és nova, eh? On anava el mi? En una línia o en un espai? En la primera línia. Molt bé. Següent. Mi i fa. Jo el mi ja em sé on va, en la primera línia. I el fa també, en el primer espai. Següent, mi i la. Mi. I la. El la anava en el segon espai. 1 i 2. Ostres, que lluny que està en el mi i el la, eh? Molt bé. I última. Ui! Fa. Ui, ui, ui. Crec que és tan fàcil que no cal ni pensar-ho en el primer espai. Molt bé, t'ha agradat el joc? Doncs espero que durant les pròximes setmanes en fem més i més difícils. Vinga, adeu patapum!